simplement tenia que descobrir què volia Nostre Senyor de mi i solament ho podia descobrir resant. Llavors, en allà era com una set de Nostre Senyor, no? Anava a treballar, recordo que vaig començar a anar a missa tots els dies, per la tarda, quan arribava al poble, però era algo com que no en tenia prou. I jo arribava a la feina, no sé, allà a les 9 i fins que anés a missa a 7:15 del vespre, eren tantes hores que pensava, he de trobar un sagrari a la vora d'on jo estic, almenys anar-lo a saludar. I al migdia jo anava a la feina, així que hi havia un hospital molt a la vora i el anava a saludar. Mira, bon Jesús, estic aquí, li feia una petita visita. I era un hospital on cada vegada que anava Nostre Senyor estava sol. Així que, no sé, potser és que estava tan emocionada que vaig decidir enviar un mail perquè treballava en una empresa de telecomunicacions a la majoria dels meus companys, no? I podia era una idea una mica boja, però li pujaven a l'assumpte. Ell està sol. I llavors els deia, si voleu, si esteu tristos, agobiats o preocupats, ell us està esperant a la cantonada, no? I llavors la gent em va començar a preguntar, no? Però què et passa? Estàs enamorada? Dic, mira, allà hi ha Nostre Senyor i ens espera i acaba de descobrir que el tenim al costat de la feina i no hem anat mai a veure. Tants anys que treballo aquí, li deia, no? I, bueno, així ens va començar una mica tot el meu canvi. Poder, Nostre Senyor a vegades també se serveix d'aquests sentiments perquè ens enamorem més d'ell, no? Com el que surt amb un noi que no tots els nois són guapíssims, no? El que passa que quan s'enamora d'un noi li veu que és guapíssim i no li veu cap defecte, perquè això és el mateix amor. Doncs Nostre Senyor també posa aquests sentiments en el nostre cor perquè ens acostem cada vegada més amb ell. No vol dir que aquests sentiments ens acompanyin sempre al llarg de la nostra vida, no? No vol dir que jo tingui que rajar quan ho sento, perquè ell m'espera sempre, tant si en tinc ganes com si no. I si no en tinc ganes no vol dir que no l'estimi, sinó que aquell dia puc estar cansada o aquell dia estic més seca, o per molts motius, però ell m'espera sempre. I sempre em donarà la força, no?, per fer el que hagi de fer, sigui petit o gran, perquè i això és el que dona molta força, no? Ell ho ha donat tot per mi. Llavors, és una que penso que tots ens hauríem de preguntar. Si ell ho ha donat tot per mi, què he donat jo pels altres? Què dono jo als altres? Què li dono jo a ell? Llavors, això és una que ens ha de donar força en el nostre fer de cada dia, no? No sé, però sobretot t'insisteixo molt en el tema del sentiment, no? Poder més les dones que són més sentimentals, no? I llavors, si no sents aquell carinyo, no sents aquelles ganes, no? Ja penses, sembla que estigui fent una comèdia, que estigui fent una farsa, perquè me sento aquí, davant del Senyor, no? I, com et deia, cada dia nosaltres fem una hora d'adoració davant del Santíssim. I algunes vegades m'he sentat davant de Nostre Senyor i amb una son, no sabia ni què dir-li, no? Però li dic, bon Jesús, quan em passa això li dic, bon Jesús, no sé què dir-te, però jo t'estimo, perdona'm, i no vull mirar el rellotge quan passa una hora, no? Vull estar al teu costat. I, no sé, parla'm avui tu, perquè jo avui estic seca, no? Però estic aquí amb tu perquè aquest és el moment que jo tinc destinat per estar amb tu, no? Llavors, això és algo molt important, no?